Som Rurals, un podcast sobre el món rural des del món rural, amb Albert González Farran. L'oli continua en hores altes, sobretot als supermercats. Comprar-lo avui és encara un 170% més car que el gener del 2021. Però això no es reverteix a les butxaques dels pagesos, sobretot als de secà de Lleida, que afronten la tercera campanya gairebé en blanc. Mentre que a Andalusia tindran una collita abundant que farà baixar els preus a tot arreu, aquí l'única salvació possible sembla ser el regadiu. Però és clar, la inversió que això requereix és substancial. Analitzem com afronten els nostres pagesos aquesta febre de l'oli. El darrer fòrum de l'oli, que es va celebrar a les Borges, es va posar molt d'èmfasi en els cultius de reg. Segons els experts, un cop amortitzada la inversió, el cost de producció d'oli és la meitat que amb les tècniques tradicionals. I no sols això, amb el reg de suport està garantida la producció. I un dels llocs on es concentra aquest tipus de cultiu és a la zona del Segrià Sud i a les Garrigues Altes. Anem a visitar avui la cooperativa de la Granadella. Ramon Barrull, president de la cooperativa de la Granadella. Correcte. Precisament la Granadella és el primer lloc de les Garrigues on se celebra una fira de l'oli. Sí, és el proper dia 26 i 27 d'octubre, que ja falta molt poquet, doncs fem una fira, el 26 amb una jornada tècnica, que presentem un documental sobre l'oli, sobre la comarca, i el 27 doncs, ja fiquem a la venda l'oli nou, l'oli verd. Respon a un fenomen meteorològic que sigui la Fira de la Granadella la primera del calendari firal o és un tema de coordinació amb altres cooperatives o municipis? És un tema també des d'un punt de vista que la gent té ganes de que arribi l'oli i que quan abans el poguéssim fer, doncs molt millor. Nosaltres la setmana que ve ja estarem xafant per poder tindre aquest oli, que la gent el pugui gaudir el més aviat possible. És que hi ha molta gana d'oli nou. Quines expectatives tenim per aquesta campanya? Es presenta a priori millor que la passada, no? Sí, bueno, havíem tingut un estiu complicat, però hem tingut un començament de tardor, un mes de setembre força plujós, i aquestes pluges han fet que la collita, que ja era bona, s'hagi arreglat més, amb la qual s'espera una bona collita, i també la qualitat de l'oli, tal com es veu de sana l'oliva, també creiem que serà una qualitat excepcional. Ens atrevim a donar xifres o percentatges d'augment en relació a l'any passat? Bueno, jo crec que és complicat també dir aquestes coses, però jo crec que un augment d'un 20-25% per sobre de la collita de l'any passat la podem tenir, sí. Què ho fa que sigueu uns bons productors, uns grans productors? És que nosaltres, el fet que ja fa 25 anys que tenim aquí el reg de suport, ha fet que molta joventut s'hagi quedat al camp, i aquesta joventut avui en dia té molta empenta i està plantant, i tot això d'aquí, el fet que puguis regar, encara que sigui d'una manera minsa, te permet assegurar la collita, i això d'aquí dona viabilitat a una explotació agrària. I que gràcies a aquest reg de suport, que fa 25 anys va ser un reg pioner a Catalunya, això s'ha donat viabilitat a la zona de les Garrigues Altes, que està demostrat que les produccions, com dèiem abans, són força bones. Faré d'advocat del diable. Això no suposa un trencament amb el cultiu tradicional, amb la pagesia de tota la vida. L'oliva és de secà, per defecte, no? No, a veure, el problema és que el secà actual és molt secà. La pluviometria, si abans era escassa, ara és molt escassa, amb el qual la qualitat d'aquells olis de secà d'abans, que eren uns olis més potents, avui en dia aquests olis són inviables, perquè plou tan poc que la qualitat de l'oli cau en picat.
amb el qual el fet de coexistir els dos tipus de cultiu ens permet poder fer uns olis, que al final són fruit de la combinació d'un tipus d'oliva i d'un altre tipus d'oliva, i ens permet fer uns olis que al públic, evidentment, li agraden moltíssim. Per tant, des de la cooperativa s'encoratja els pagesos a fer inversions d'aquest tipus per tal de tenir un futur més o menys optimista? Per suposat, és que si no seria impensable que nosaltres tinguéssim una venda com tenim avui en dia del nostre oli de gustos envasat, que està en molts llocs de Catalunya. Nosaltres tenim que poder subministrar als nostres clients i hem de garantir aquesta producció, i la manera de garantir-la és tenir un reg de suport. No hi ha altra forma, perquè amb les pluges ja veiem que molts anys podríem punxar. Parlem de preus. L'any passat va haver força debat sobre els preus que estaven pujant, van escalar bastant. S'està pagant el que el pagès es mereix o bé encara falta pujar més? Haurem de baixar una miqueta els preus? Quina és la perspectiva? Jo crec que amb el món de l'oli els extrems són dolents. I si fa 2, 3, 4 anys estàvem en un extrem de preus baixos on el pagès no es guanyava prou la vida, vull dir, justament cobria els costos i no tenia un sobrepreu per poder invertir. Han passat a un altre escenari que és d'uns preus, un escenari motivat per la baixa collita que hi ha hagut aquestes dues últimes campanyes. Però els preus s'han disparat de tal manera que són excessius, perquè després el que fan aquests preus excessius és que el consum baixi, perquè la gent, evidentment, no pot adquirir, no pot pagar aquests preus tan elevats. Jo crec que si aquest any sabem arribar a aquell punt intermig on el consumidor pugui pagar aquest preu per aquest producte de tanta qualitat i a la vegada el pagès es pugui guanyar la vida, seria el punt ideal. Trobar aquest preu, aquest equilibri, que esperem que pugui ser així. Jo sempre em pregunto, qui decideix els preus? Al final sembla com si fos la borsa, això. Jo crec que aquí estem manats per un mercat especulatiu que ve de la gran producció que té Andalusia, que a nivell mundial és molt representativa, i d'alguna manera és el que tu has dit, és la bolsa. Si tenim molta producció, els preus baixen, i si tenim poca producció, els preus pugen. En canvi, el pagès d'aquí, que té un reg de suport, ell més o menys cada any està fent una producció molt similar, i si els preus estessin estables seria ideal, però estem a expenses del que alguns especuladors, com les grans companyies envasadores, els grans productors i així, juguen amb això. President, gràcies. Som rurals. Som a la cooperativa de Juncosa i estem amb el president Albert Guiu. Aquestes últimes setmanes ha plogut. Quin grau d'optimisme tenim per aquesta temporada? Bé, tot i la sequera d'aquests 3 últims anys, que això afecta sí o sí a la producció, doncs aquí, comparat amb l'any passat, jo crec que anirà millor encara la producció en regadiu. Després, a les últimes pluges, que com tots aquests dies també creiem que es pot salvar alguna part de segar que tenim encara aquí al terme de Juncosa, els socis nostres. I per tant som optimistes perquè creiem que tindrem una producció bastant 3 parts de collita bona. Fins a quin punt és rendible tenir un molí per cada cooperativa? No sé si alguna vegada s'ha plantejat de compartir recursos, sobretot compartir equipaments com un molí d'unes dimensions com la que teniu aquí a Juncosa. No sé si n'heu parlat alguna vegada. Bé, això són coses, sí que se'n parla i crec que arribarà que s'haurà de fer, però tothom és una mica encara reaci a les cooperatives de dir hosti, me'n vaig acabar en un altre poble, ja s'ha fet, i a la denominació d'origen, per exemple, tenim són 28 molins, però estan en 24 cooperatives, vull dir que són 3 o 4 que aporten el seu producte a les seves olives a xafar en una altra cooperativa. I sí que és una cosa que s'hi arribarà, perquè serà la gràcia per poder que sigui rentable aquest cultiu. Suposo que vosaltres ja gestioneu totes les vendes, també els enviaments als vostres clients. Quin és el perfil del vostre client més habitual?
són persones que consumeixen l'oli aquí a la comarca, a la província, o són gent de fora de la demarcació? Bueno, cada vegada més de fora de demarcació. Aquí no cal dir que aquí a la comarca tothom consumeix aquest oli. A Lleida, capital i província encara falta, sobretot el punt més dèbil que em sembla que tenim nosaltres i totes les cooperatives i molins són la restauració, que costa entrar, en comptagotes i és picar molta pedra i falta un impuls perquè el restaurador ens ajudi encara més, perquè te dona molta visibilitat tenir les ampolles damunt de les taules de la restauració. Ja s'han fet accions, l'any passat des de la DO també es va fer una promoció molt important, portant a una sèrie de restaurants d'una gamma alta, així les ampolles, i estem lluitant per això, però sí que és un punt. I després tenim molt client d'aquí a Catalunya, està clar, i després també tenim client des que fem anar les xarxes, la pàgina web i la venda online, ja podem dir des de Madrid, des de tot el nord d'Espanya, són les que no són productores, és clar, i ara ja hem començat també a exportar amb una certa a Anglaterra també, ens demanen bastant oli, enguany també aportem a Austràlia, a Taiwan, ja són les més llunyanes que es va començar en aquest projecte, però esperem que vagi bé. Es valora prou l'oli, ja parlem de preus, perquè ha pujat el preu, però es parla que és un preu que s'està acostant a el que és just de pagar. Què n'opineu vosaltres de la cooperativa? Com han evolucionat els preus i si s'està valorant l'oli com toca? Jo crec que sí. Aquesta pujada, clar, els productors a la cooperativa, des de la cooperativa, hem anat seguint també els preus dels lineals, aquestes grans marques, aquests grans envasadors, que nosaltres també hem estat allí perquè creiem que era el preu just. I realment, després d'aquesta campanya i de la pujada paulatina que ha hagut de preus de 3, 4, 5 euros, ha arribat inclús a 50 euros per aquí a la comarca i així, doncs hem vist que les nostres ventes no han baixat. Vull dir que el consumidor li agrada aquest oli i ha continuat comprant. Jo he parlat amb d'altres cooperatives i així que no han notat més manca de ventes pel tema de la pujada de preus. O sigui que sí que es valora aquest oli perquè a més és que és un producte bo i saludable, vull dir que també la gent mira per la seva salut i crec que pels productors enguany ha estat una experiència molt positiva perquè de veure que sí que valora i nosaltres, jo no et dic que hagi d'aguantar aquests preus, però un preu més alt d'aquestos de la darrera dècada hi ha d'anar perquè si no és viable perquè a nosaltres els costos ens han pujat una barbaritat, igual els adobs, que l'aigua de reg, tot. Compres una maquinària, els tractors han pujat un 20%, vull dir, qualsevol cosa, i per això necessitem uns preus justos, vull dir, no volem res més. I el pagès està satisfet en aquests moments o encara falta un grau de satisfacció? O sigui, encara falta una miqueta més per ajudar el pagès a produir oliva amb rendibilitat? Jo crec que si es poden aguantar uns preus justos, ja no et dic el que s'arriba demà, però uns preus, hi ha una continuïtat amb uns preus justos que el pagès, el soci de les nostres cooperatives, n'hi sap molt de produir, sap molt treballar a la terra i això ajuda. Enguany hi ha hagut a les zones que podem regar, esclar, no parlo de la zona de secà, que és totalment diferent, però jo ho entenc perfectament, que allò sí que és desesperant, no? Per les zones que podem regar i esperem que arribi el reg com més aviat millor a tota la comarca i a totes les altres zones que no reguen, això sí que ens pot ajudar. Amb un preu just, la gent té ganes de treballar, aquí tenim, mira, a la nostra junta tenim 6 persones de junta que no tenen ni 40 anys, vull dir, estan entre els 30 i els 40, vull dir, i són gent que s'han quedat gràcies a la del regadiu i des de les juntes, des de la cooperativa, intentem que això perduri, que es pugui guanyar la vida. M'aniré doncs a buscar un pagès de cada, un de regadiu i un de secà per a veure què pensen. Sí, molt bé.
Som davant d'una finca d'unes 10 hectàrees amb un total de 15.000 olivers recentment plantats. El propietari és en Enric Dalmau, un jove agricultor de Cervià. Quan ho vas plantar, això? Aquesta finca, al ser 10 hectàrees i ser una finca gran, la vam dividir com en 3 fases i el 2020 vam començar, vam plantar 2 hectàrees, el 21 4 hectàrees més i el 22 4 hectàrees més, i està dividida en 3. Per què vas fer aquesta inversió? Vull dir, això és... A més, en tens més amb altres finques repartides, amb un total de... Quants olivers tenim? Sobre els 20.000 arbres en total, aproximadament. Bueno, tu has fet uns càlculs al nivell d'empresa i aquesta inversió, que en parlarem, serà rendible quan? Rendible, al final, o sigui, els càlculs que es van fer al seu moment quan ho vaig començar a plantar, em sortia que el preu de l'oli en aquell moment, als 6 anys, o sigui, 3 anys de producció, 3 anys sense plantats, sense produir, i al tercer quart any de producció, que ja seria el 6è o 7è any, ja tenia la inversió recuperada. El que ha fet el preu, com que ha pujat aquest últim any, ha fet que aquest temps s'hagi reduït una mica perquè el canvi aquest ha influït. O sigui, ha anat a favor teu els canvis de preu de l'oliva, no? Correcte. Ostres, a un agricultor que encara té secà, com el podríem convèncer o explicar les diferències? Semblen òbvies, però m'agradaria saber a nivell d'empresa quina diferència hi ha, perquè clar, és una inversió important, no? Hi ha moltes diferències i al final, al fi i al cap, per molt que hi hagi variacions de producció, el que fa el rec és assegurar-te una producció, perquè sobretot l'oliver és un arbre molt anyívol, que un any fa molt i un any no en fa tant, però el que fa el rec és que cada any facis i sobretot que t'estabilitzi la producció, no que un any al secà poder estar 2 anys sense produir res i al cap de 2 anys produeixes una collita normal, i el rec el que fa és que tinguis com una mitjana ja bastant alta comparada amb el secà, perquè el secà tots sabem com va, que si no plou no produiràs. Què ho fa que molta gent encara sigui reàcia, o sobretot suposo que és els pagesos més grans els que veuen que és un risc massa elevat? Més que un risc massa elevat, el que comporta és una inversió gran, inicial, i al final també tardes en amortitzar-la, perquè estàs 3 anys, en el cas de l'oliver, a no produir res, i només invertint i gastant, i també la feina es duplica també. Ara és una feina que es duplica, però al final veus els seus resultats, perquè pots fer totes les feines necessàries i colliràs, perquè al secà hauràs de fer les mateixes feines necessàries i poder no collir res. Tenim l'aigua garantida, en aquest cas, però quins perills més tens com a empresari que puguin fer perillar el teu projecte? Al final, a part de les plagues i els fongs i tot això que és controlable fins a un cert punt, al final el perill més gran és el preu, al final, perquè el preu que li paguen al productor és el que marca si la collita és bona o no. I també al final és si el preu influeix, però si no fas producció el preu no t'acaba influint, perquè si produeixes poc el preu sí que t'ajudarà, però és anar a buscar sempre els millors preus possibles. Doncs parlem de preus. Ostres, l'any passat va haver una important escalada de preus, sobretot de cara als consumidors finals. Com a productor estàs content, suposo, però a la vegada hi ha un preu just o creieu que per compensar totes les inversions s'han d'ajustar més? Sí, el preu que ara s'ha desorbitat bastant en el sentit de que el preu el marca l'oferta i la demanda. El que ha passat és que ha sigut un any de sequera i el no haver producció al secà. Aquí mateix, aquí a Cervià les Garrigues, ha sigut pràcticament zero, almenys jo personalment, i sí que ajuda, però el preu que hi ha hagut aquest any és molt més car, i tampoc ajuda que hi hagi tanta variació d'un any a any. Jo crec que la majoria de productors preferirien un preu més elevat que el que estava abans, però no tan alt com ara, perquè això fa que fluctuï molt i amb un preu estable tothom ja pots fer millors càlculs, ja pots esperar el rendiment que pots treure els següents anys i un mercat estable, al final.
Hi ha una cosa que m'inquieta, no? Que és l'aparició de l'oli verd com una cosa ja cada vegada més atractiva sobretot pels turistes, crec jo. No sé si s'està potser abusant d'aquest tipus d'oli. Fins a cert punt, o sigui, més que abusant, és molt màrqueting, perquè tu veus l'oli d'un color molt verd, molt lluent, i crida molt l'atenció, acostumats a veure un oli groc i així. Ara, que sigui més bo o no, també, si està collit molt aviat, no pot tindre la qualitat que té un oli madurat ja. Però normalment ja es comença a collir abans per fer unes partides amb oli verd, però ara a poc van collint més, però quan vas apurant més cap més aviat, el rendiment és més baix i l'oli verd també es pot fer més tard. Però fins a cert punt també la qualitat es veu molt afectada, si és molt verd. Parlem ja per acabar de projectes de futur. Tens 25 anys, quines idees tens per la teva empresa? No sé si acabar de posar rec a tot el que tens o comprar més finques, quines idees tens? La idea és a totes les finques que es puguin adherir al rec les adherirem i també la idea és on tenim la majoria de les finques, en una parcel·la, anar creixent pel voltant, fer com una concentració parcel·lària i a poc anar creixent per la mateixa zona. Més que res per estalviar gastos i per poder concentrar totes les finques en una zona. Deu ser el pagès més jove de Cervià, segurament. No, n'hi ha un altre. Hi ha un altre noi que és més jove que jo. Enhorabona. Moltes gràcies. Som a Arbeca, amb una finca amb més de 600 olivers i el propietari, l'Antonio, d'aquí a Arbeca, em podria dir quina serà la producció d'aquest any d'aquesta finca de secà? Bé, la producció serà mínima perquè arrastrem 3 anys de sequera. Jo he fet, per exemple, tots els tractaments i tot fa 3 anys i el rendiment és 0, no faré res. Caram. Sí. Zero, ni una oliva, pràcticament? No hi ha res. 3 anys de sequera, els arbres estan estressats i, miri, ja ho pot veure, no hi ha res. A més, l'arbre no s'ha desenvolupat, no s'ha desenvolupat i he fet el mateix. Hem vist una finca del rec que canvia l'1 per 1000. Tenia entès que havia plogut una miqueta aquest estiu i no ha sigut suficient. No ha sigut suficient, perquè ja la floració ja no va florir l'arbre que tothom diem ui, enguany, i no. Va caure tot a terra la flor. Ara, l'arbre que estava regat i fort ho va aguantar tot. Entens? Antonio, tu tens gairebé 65 anys, tens 64, estàs a les portes de la jubilació, però tot i així m'has comentat que tens intenció de ficar el rec. Sí. Caram, vull dir, això ja és una inversió a llarg termini, també. A llarg termini, sí. Bueno, un o altre, jo ho disfrutaré, ho disfruto, vull dir, plantant, regant. Ara només miro que la segona fase m'agafarà unes 15 hectàrees. I ja, mira, entre que fiques l'aigua i aculls el primer any, les inversions ja es van amortitzant, entens? Ara m'has comentat que tenies una finca d'uns 600 arbres més, ja connectats amb el Segarra Garrigues, amb el rec de suport, i aquests han donat una producció... Sí, una producció que la mateixa producció m'ajudarà a pagar la inversió que he fet. Entens? La inversió que he fet m'ajudarà a pagar. I l'arbre, 1000 per 1000. Ja veus, no hi ha cap oliva en aquest tros que no rego, i en canvi allà dalt està ple. El Segarra Garrigues se n'ha parlat durant molts anys. Crec que 20-25 anys enrere ja els polítics ja prenien les seves primeres idees d'execució del canal. Ha trigat molt. M'ha tardat. Mira, per molts pagesos, perquè tenen 70 anys, ja passen de l'aigua. Ja diuen, no la volem, què farem? 70 anys i així. Ara això fora un remei bo perquè la gent jove
anés a la pagesia, i que no marxessin, que els pobles augmentessin, i tot passa per l'aigua. Tot passa per l'aigua. No, clar, l'olivera és un arbre de secà. Tu tens molta experiència amb això. Sí. El fet de posar-li aigua que no ve de la pluja no afecta amb la qualitat de l'oli o de l'oliva? No, al contrari, perquè l'arbre que ho té tot, té adob, té aigua, i això, l'oliva fa els seus passos. En canvi, l'arbre que no té res, ni aigua, ni adob, ni res, se torna negra l'oliva petita, que fa un oli desastrós. L'oli bo és aquesta oliva verda que collirem el primer de setmana de novembre. Aquest és un oli fantàstic, però perquè no li ha faltat res a l'arbre. Clar. No li ha faltat res. Bueno, tot ho agafa. I l'arbre fa... L'oliva té un procés. Tens 15 hectàrees de secà, 3 hectàrees de rec només. Sí, 3 hectàrees. Quan preveus que es començaran a connectar les altres finques que tens de secà? Bueno, van dir que a l'octubre començarien. Aquest octubre. Som a l'octubre ja. Som a l'octubre, van una mica lents, els cèntims ja hi són, els diners ja hi són, el que passa que van una mica lents. Al fin i al cap és, clar, paguem 3.500 euros, que és una mica car, saps? Quan et jubilis, quan creus que arribaràs a la meitat de la teva propietat? Ja estarà en rec ja? Sí, la meitat de la propietat. Bueno, sí, i content, vaja. perquè ho gaudeixes, clar. Clar, ho deixo, i és que, ja et dic, és com una persona que s'alça al matí, menja, va a treballar, fa una bona migdiada, i això ho té tot. Ara, el que està viciat i així, doncs no, els arbres és el mateix. Un bon exemple. Sí. Rec o secà? Invertir 3.000 euros per hectàrea o resignar-se a mirar el cel? Sembla una decisió difícil, sobretot per als pagesos més veterans. Bé, hi ha una altra opció. Vendre's la finca a una gran empresa perquè es vagi concentrant la propietat en poques mans. Però això ja és una altra història, de la qual també en parlarem. Som Rurals, un podcast produït pel grup Som Garrigues.